Vamos a acercarnos a la 1:30 de la tarde. Qui tenia que dir-ho? Després d'esforç, treball, organització, remoure i reconstruir la història d'un fet que es va produir a este preciós municipi de Camp de Mirra, qui anava a dir que un 25 d'agost de 2020 no tindríem la representació del Tractat del Mirra? Ni el pregó, ni la posta en escena, ni el treball que es porta endavant en una gran quantitat de persones que en la gran majoria, altruistament, ens representen un trosset de la nostra història. Avui tindria que ser el Tractat del Mirra. Román Francesc, Román, bon dia. Bon dia a vosaltres i a tota la zona d'audiència. Escolta, que un dia trist, veritat, Román? Sí, sí, és un dia trist. És un dia trist avui, bueno, avui i tot el conjunt de la festa patronal que teníem, que tenia que estar, pues, bueno, ja de caigua, però, en fi, no ha sigut ni d'arrencar ni de caigua. Està clar. Afortunadament encara pues, bueno, s'han fet els actes així un poc de caràcter religiós, però de carrera res, de professors i quanto res. Yeah. Entonces, pues, bueno, en aquest aspecte, així ahir es va fer una missa de campanya sin la plaça de la Iglesia, i bé, dins de... va resultar molt bé, com és una plaça espaciosa, i tal, pues, va donar per a poder fer tot el que corresponia i col·locar ahí pues, a, per lo menos a 150 o 200 persones. Ah, escolta, estem ben les imatges de l'any passat, ahí tenen vostès a la dreta la figura del rei en Jaume. Román, una curiositat, quants sí. anys portes representant la figura del rei en Jaume en el Tracte del Mirra? Quants anys són ja? Pues, home, des del 82, Cela. Exactament. Oh, ha plogut, eh? Ha plogut, eh? Sí. D'ahir, això, 5 o 6 anys darrere, pues, també va ser, era el lloc tinent del rei. Sí. I a partir del 82, que vam estrenar la nova versió que fem, pues, és quan l'altre rei pues, no va voler ensenyar-se nous textos, saps? I bueno, és quan vaig entrar jo ahir en primera línia. Ha millorat molt perquè s'ha millorat molt gràcies a les institucions que ha costat, ningú regala res, jo sempre ho dic, demanar i el que no plora no mama, sí, i viatges, plorant continu, però bueno, creus que en els últims anys hem millorat la posta en escena, Ramon, Román? Sí, home, s'ha anat, sempre hem anat millorant, eh? Des de que vam començar, sobretot en el muntatge este de l'obra que fem, sí. En este cas del 82, ahir es va fer una renovació completa de la posada en escena, de l'escenari, en fi, ahir es va renovar, es va fer vestuari nou, etc etc. I després, pues, bueno, d'alguna manera, en austeritat, pues, però han anat fent-se coses, eh? Renovant-se cosetes, millorant-se coses, i ha sigut una etapa llarga, però de millora, eh? I consolidació. Ho heu treballat, heu difundit per tot el territori la història? Justament. Això és la història? Això és una altra de les qüestions importants que s'ha fet, perquè el fet d'este és molt important i va ser molt important, però això es coneixia a nivell de les universitats i dels professors i acadèmicament. La gent de a peu pues, no coneixia això. No coneixia això. I bueno, pues, això també ha sigut una qüestió important, de que a resultes de tindre aquesta constància de 40 tants anys, de posar tots els anys en escena, fer publicacions, fer l'edició castellística, les mitjans de comunicació, que ho han anat també pegant-li voltes a la cosa, i tot entre unes coses i altres, pues, bueno, se li ha donat una divulgació que pràcticament avui es coneix en un àmbit molt gran, ja, de lo que va ser l'acte, el fer d'eixer, i de que tots els anys es faci una recreació. A veure, Román, tu que eres un home que no tens pèls en la llengua, jo fa molts anys que es conec, a veure, si podem fer un extracte de lo que és, el Tractat del Mirra, traslladar-lo a la societat actual, mos donaven en aquell entonces una lliçó de respecte,
de parlament, d'educació, d'enteniment, de quan dos, si no volen, uno, si no volen, dos, no es barallen, de germanor. Eixa lliçó, que ens van donar en el tractat del Mirra, m'agradaria traslladar-la a la societat actual que estem tan dividits i tan crispats. Seria una bona senya d'identitat, no, Roman? Sí, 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 això és una altra de les qüestions de lliçó que ha donat el tractat. Sí, senyor. El que el diàleg, el respecte i l'enteniment es resolen les coses, per molt conflictives que siguin. Sí, senyor. Sí, senyor. A tots els nivells de la Xina, a nivell de matrimonis, de societats civils, etc, etc, etc. Té que ser la Xina. Si no, pues s'estrossaria tot, no? Escolta, si no haguera plegat aquest tractat, haguera hagut una guerra infernal entre Castella i Aragó, no? Hombre, claro, ahí n'hi havia plantejat una guerra. Un enfrontament bèl·lic ja que ja estava produint-se, perquè, clar, el que passa, les pretensions d'expansió de sempre, doncs hi ha persones que les tenen més accentuades, i entonces, doncs, claro, Castella era molt poderosa i ni que volia ser més, volia que la frontera s'havera quedat ahí en Xàtiva i Alzira i Cullera, en la mar, precisament, no per ací, per Alacant, sinó per allà, que s'haguera quedat la frontera. Està clar. I, bueno, doncs ahir va tropeçar en la fermesa del rei Jaume, que d'alguna manera ell sabia els precedents, que això ja s'havia quedat uns precedents ja que anava a ser una frontera delimitòria entre els dos regnes, i ell va mantindre en eixer i va tirar de l'últim, que va estar a punt de trencar-se la cosa. Sí, senyor. En fi, es va intervindre ahir i es va arribar al pacte. El pacte és el que solventa les coses. Sí, senyor. El diàleg. El diàleg. Claro, el diàleg i el respecte, i entonces algú té que afluixar sempre, o tots han d'afluixar un poc, però així no la societat segueix avant. Sí, senyor. Si no, es para i es trenca. Sí, senyor. Com diem així en la terreta, Román, hablando se entiende la gente. Claro, això és el missatge, diguem, més actual que devia d'agarrar-se del tractat, a part de tot el precedent que té de pes històric i de la qüestió que ens va afectar ací en el nou regne de València, etcètera, etcètera. Tot això, però a part d'això, l'altre està permanent. Sí, senyor. Aquí ja ho veiem que en algunes parts del món, per no parlar i per no entendre les coses i voler assumir coses, doncs està passant desastres grans. I tenen a la societat tota en misàries i tira per terra, etcètera. Tot perquè n'hi ha que no volen baixar del burro. Sí, senyor. Escolta, una última qüestió, Román. L'any que ve, si no passa res i tot està normal, espere que sí, retornarem de nou la història, no, Román? Home, veuríem de l'any que ve estar d'altra manera, eh? Jo estic dient o ja, les que dirigeixen el cotarro este que tenim ara, que no apreten en la clau el tornillo molt, perquè si l'apreten molt va trencar-se. Sí, senyor. Sí, i si es trenca, veurem després qui li posa un tornillo nou. Sí, senyor, més clar avui. Román, una abraçada molt forta, amic. Ah, un moment, a quina hora reproduïu el tractat avui? Esta nit, Anna, esta noche tenemos reproducció del tractat. Ara t'ho dic jo enseguida. Escolta, ara que me s'olvide, no han tingut festa, no han tingut tractat, no han tingut res, però sí que crec que vaig veure l'altre dia un detall que em va agradar. Román, el passacarrer de la banda de música de Camp de Mirra. Això sí que ho vaig veure. Bueno, però això ha sigut l'únic acte cívic, per dir-ho així, que es va fer. Per almenys vam escoltar el conjunt de la banda de música. Sí, senyor. Bona banda. Fent un passacarrer. Bona banda. Ens hem hagut de contentar en tan poca cosa. Està clar. Bueno, escolta, a partir de les 3 de la vesprada, repetim el tractat de Mirra de 2015, perquè ho sàpies. Sí, bueno, ahir ja saps tu que teniu també un muntatge que el vam fer entre Eva, no sé si era Eva, és la segona xica. Sí, Eva.
Sí, pues entre ella i jo vam fer un muntatge en el 15, Sí. vam fer un muntatge extractat per a que siga més factible i més, en fi, entenedor per a la gent, saps? Està clar. Està un poc reduït, no agarra tot el farrago de tot el conjunt d'actes i queda molt bé. Ara ho posem. O sigui que el teniu ahir a la disponibilitat. Molt bé. Román, gràcies per atendre'm. Una abraçada molt forta. Igualment, que vagi tot bé. Adiós.